La crítica n'ha destacat les interpretacions, la direcció i l'escenografia. Una comèdia espanyola és obra de la prestigiosa autora francesa Yasmina Reza i és la primera producció del Teatre Nacional de Catalunya portada a escena per una directora. L'escollida ha estat Sílvia Munt. L'obra ens mostra 5 actors francesos en els assajos d'una comèdia teatral d'origen espanyol. Han d'interpretar els membres d'una família en la que la mare presenta el seu promès a les dues filles i al gendre. Hi ha moments en els que els actors abandonen els seus personatges per parlar directament sobre ells mateixos. L'espectador distingeix aquests instants perquè la imatge dels actors es veu projectada al fons de l'escenari. El text de Reza ha estat qualificat de més ambiciós que brillant, però la solvència de la posada en escena fa que una comèdia espanyola sigui una de les propostes més sòlides de la temporada. Vols ser desitjat, vols agradar. En el repartiment destaca l'esperat retorn de Mònica Randall als escenaris després de 34 anys d'absència. L'acompanyen uns magnífics Xico Masó, Maria Molins, Cristina Plazas i Ramon Madaula. Quan has d'interpretar un home tou i amoral, t'has de contentar només en seu tou. Els dos nivells narratius de l'obra permeten fer una doble reflexió sobre el món de la família i el món del teatre. Ens parla de certa esquizofrènia en la feina dels actors, de les aparences, de la realitat i també de l'amor i de l'odi. Després del seu pas per Viladecans, una comèdia espanyola visitarà l'Auditori de Granollers.